Cuando yo era una nena, existía una señora bola espacial, de la que ningún sabía el seu nombre. Ella pasaba pescarreta al barrio, sin saturarse mai, y siempre, siempre saludaba con alegramente a tothom amb qui es trobava. La señora caminaba todo el día, de barrio en barrio, fins que ens veia dormir. Només anava a casa seva per descansar i somiar. Somiar era molt important, una feina de veritat, perquè els somnis ens ajuden a viure millor. La senyora caminava tot el dia, però a vegades s'aturava, atreta per alguna cosa que cridava la seva atenció. Perquè s'havia fet mal i ningú li feia cas.
Play.